a més de les sardanes, el diumenge també va estar dedicat als membres de la penya barcelonista de Cardedeu. Enguany celebren els 50 anys de la seva creació i per celebrar-ho van fer una cercavila pels carrers de Cardedeu i van rebre la visita del president del club, Joan Laporta. El camp de futbol municipal va ser el punt de partida de la festa del 50è aniversari de la penya barcelonista de Cardedeu. Després del torneig d'equips que va guanyar el conjunt del Tarambana, va arribar una de les figures més emblemàtiques del barcelonisme, en Joan Casals, el conegut avi del Barça. Tot bé? Bueno, va bé? M'ha costat una miqueta, però bueno. Sí? M'alegro. És que m'he anat allà baix. La penya barcelonista de Cardedeu es va fundar el 1959 i és el número 43 del club. En tots aquests 50 anys hi ha hagut diverses juntes que han anat evolucionant la penya barcelonista de Cardedeu. Llavors, doncs, fa un any escàs que ens van plantejar doncs, reconstruir o rejuvenir la penya barcelonista per tirar-la endavant un altre cop. I ens vam assentar, en vam parlar i vam tirar-ho endavant i aquí estem. Després de l'esmorzar de rigor, les 18 penyes congregades en el 20è plec de penyes del Vallès van començar la cercavila pels carrers de Cardedeu. Mentrestant, al Parc dels Pinetons, amb l'aplec de sardanes de fons, els aficionats i seguidors del Futbol Club Barcelona esperaven que arribés la cercavila. Un moment perfecte per recordar els inicis de la penya. La Conxita Ruera és una de les primeres penyistes i la padrina de la bandera de la penya durant molts anys. Que vam inaugurar una altra bandera i vaig tornar a ser padrina de l'altra bandera, veus? Aquest és el de la Granja Viader. Els tips de córrer que ens havíem fet per anar a futbol. Bueno, ho preguntarem. Treballàvem el diumenge i tot. Plegàvem la botiga, dinàvem una esgarrapada, agafàvem el tren a peu cap al Barça, que havia anat al Camp Vell, eh? Les Corts. No havia anat a les Corts. Després, com vam començar a anar cap al Camp Nou, hi havia tots aquells barracons, havíem de passar per uns barracons corrent com a bojos per poder arribar a l'hora al Barça, saps? I el tornar altra vegada a córrer per agafar el tren, perquè no hi havia tants trens com ara. Sí. Si no l'agafava, ens quedàvem penjats. És que jo només. A la una va arribar el moment dels reconeixements i dels parlaments. Totes les penyes del Vallès van anar pujant a l'escenari. La de Mollet del Vallès, Ripollet, Montornès, Palau de Plegamans o Sant Fost, entre altres. A l'enterimat també hi havia alguns membres de la junta directiva, com Patrick Auset i Xavier Bagués, i també l'exjugador Julio Alberto. Entre Parlament i Parlament va arribar el màxim mandatari del Club Blaugrana. Joan Laporta, que va ser rebut entre aplaudiments, va voler destacar la importància de les penyes en la construcció del que anomena més que un club. Després de l'acte, els mitjans de comunicació van encercar el president per esbrinar quines són les apostes del club per la propera temporada, però Laporta va defugir revelar nous fitxatges. Que no sería ahora en estos momentos prudente, ya lo he dicho, hablo en general de que estamos reforzando unas posiciones o trabajando para reforzar unas posiciones que son las que pensamos que deben reforzarse y nada más. La festa dels 50 anys de la penya va acabar amb un dinar al restaurant Can Llança.